Bon dia a tot el món. Bueno, el motiu de la roda de premsa és per a presentar-vos les festes, les pròximes festes de la Verge del Carmen i Mare Déu Blanqueta, que sabeu que ja són un referent en el Grau, són les festes d'estiu. En el Grau tenim festes d'estiu i festes d'hivern. Aquestes són les festes d'estiu. Bueno, enguany celebrem, tenim una novetat, que és que celebrem el 50 aniversari de la reconstrucció de la imatge de la Mare de Déu Blanqueta, fatalment destrossada en la Guerra Civil Espanyola, i al mateix temps estrenem una marxa de professor que, escarbant en els papers del mestre Villar, ha aparegut, en la qual no sabíem ni que existia, i està escrita en el 1990 i l'anem a estrenar enguany i va dedicar a la banda de música del Grau. Ha sigut una sorpresa perquè el fill em diu: n'hi ha alguna Mare de Déu Blanqueta més en la zona? I vaig dir: no, és l'única que n'hi ha en tota la Comunitat Valenciana. Diu: pues, ixa marxa de professor és per a la Mare de Déu Blanqueta del Grau i jo vos se la regale. Així és que ja, a partir d'ara tenim ixa marxa de professor que l'estrenem enguany i es diu Mare de Déu Blanqueta. Les festes d'enguany les celebrarem en dos caps de setmana. Este cap de setmana comencem avui en la presentació de la madrina de la Mare de Déu Carmen i Mare de Déu Blanqueta, i després el dissabte fem el sopar de Sant Nicolàs, com és típic, es fa un taller de fanalets per la vesprà per a tots els xiquets, i després per la nit tenim el sopar en la plaça de la Marina, un sopar popular per a tot el món, en la qual n'hi ha un trio per a ballar després i passar-se-ho allò més bé, i el diumenge totes les associacions fem el concurs de fideuà, com és típic en el Grau, per a les festes. Per la vesprà també hi haurà un concert de la banda de música del Grau i la banda de potries, en el qual ens obsequiaran en unes peces molt bones i està invitat tot el Grau. Ja el pròxim cap de setmana ja comencem en els dies grans, que ja és l'arribada de la Mare de Déu Blanqueta, com ja és típic, a les 11:30 de la nit, en la qual hi haurà unes rebel·les també allà en el port. El Sant Demà és la missa de la Mare de Déu Blanqueta, la missa major, en la qual es fa un passacarrer i una ofrena a la Mare de Déu, en el qual enguany pensem dedicar-li pues, uns actes especials per a la Mare de Déu, ja que és el 50 aniversari de la seva reconstrucció i vinguda al Grau. El Sant Demà ja tenim la Mare de Déu del Carmen, la professó marinera tan típica que es fa en el Grau, i esperem que vinga tota la gent, que tota la gent de la platja i dels voltants i de les afores està convidada. És una professó tan típica que és marinera i és molt bonica. Pensem que tots vinguen. Acompanyat d'això, durant tots els actes n'hi haurà xocs per a xiquets, com és xògic en les festes, hi haurà xocs marítims, que és en la llonxa, n'hi haurà verbenes, entre elles o rebel·les, en les rebel·les ve la Monte Carlo, en la qual té molts seguidors i estarà molt animat. Tota aquesta festa es farà allí baix de la Llonxa, en la nova plaça de la Llonxa, en la qual també la cofradia Pescaors ha fet enguany un mercaet mariner allí en la plaça de la Llonxa, en la qual li donarà un gran atractiu. I pense que des de la regidoria del Grau convide des d'ací, i ara li passaré al mestre, el patró major de la cofradia de Pescaors, per a que mos diga també unes paraules. Bon dia. Gràcies per tot, Toni, a tu i a tot l'Ajuntament, per l'aportació que feu per les festes. I així no tenim que seguir els anys, perquè tenim una crisi que entre tots mos tenim que ajudar. Però jo crec que això és bo per a la ciutat, perquè la professió marítima és una, per mi, de les més importants que aporta més gent a la ciutat de Gandia i del Grau. Cosa que això és molt bo pel turisme, i el turisme el necessitem tots. En aquest dia del dia 16 del Carmen també anem a fer nosaltres unes fideuaues per a la gent de la mar i els que estiguen allà al rededor, per promocionar també més la fideuà, perquè no és perquè es coneix més a Gandia, perquè es coneix més a Gandia al Grau, i de passo promocionar en nosaltres el peix,
perquè és una aportació que fem molt important en la nostra economia. Si progressem la fideuà, ens beneficiem també els pescadors. Però avui no és dia de parlar d'aquests temes. Jo crec que la base principal és la madrina, que és la que té que aportar a les festes, als festers, i que s'anime tot el grau i tot el que és Gandia, veïns, forasters del redor de la ciutat, i és ella la protagonista, i avui deixem en ella que ens diu unes paraules per anar molt millor a la festa. Jo presente a la madrina, és Zaida Sabater Serrano, que enguany és la madrina de les dos verges, en la qual ella serà la protagonista més important. Abans de passar-li a ella, també m'he oblidat que és molt important per a aquesta festa i per a tots els pescadors les corregudes de bous, que l'any passat va ser un èxit i ja és un referent de molts anys en les festes dels pescadors i del Carmen que s'han fet els bous, i enguany tenim dos corregudes, dos bones corregudes de figures, i espero que estiguin a tope, igual que va estar l'any passat, que serà un festival molt bé. I passo la paraula a la nostra madrina, Zaida Sabater, per a que ens diga unes paraules. Quiero deciros que estoy muy contenta de que me hayan hecho la madrina de la Mare de Blanqueta y que espero que todos se lo pasen bien en estas fiestas, y quiero agradecer también a mi padre por haberme hecho esta ilusión y por que me haya hecho toda la ayuda a mi tía Cristina, que no me lo esperaba, y que gracias a ellos estoy muy contenta de que estén a mi lado y apoyándome en todo. ¿Alguna pregunta voleu fer sobre la festa o algo? Bueno, pues esta es la presentació de les festes del Grau. ¿Vale? Ahí teniu els llibrets, bueno, hem fet un menut llibret que explica más o menos els conjunts que venen i tot lo que ve, ¿vale? Epa! Ho hem fet una miqueta més distinguidet perquè quedem un poc més guapet. Podem agafar-lo? Sí, sí, sí. Ja n'he dit Juanjo. Ara al migdia vindrà. Ara han portat els ús per a la roda de premsa i ara anirà a l'impremta i ara se replegarà ja tot. És per ficar el joc a les coses. Sí, ell ja t'en donarà més. Vale? Entonces, ¿estás contenta? Gracias.